el partit de la manera que fos, perquè havíem sigut l'únic equip que havia puntuat al seu camp, i sí que va comentar que havien vingut a donar-ho tot i al resultat més avoltat possible. I potser pel joc que vam veure l'any passat no va ser mereixedor el 4-0, però bé. Movent ràpid, bon talla d'Edgar Pucurull, i tornar a començar el Barça sempre de joc de toc ara per l'esquerra. Ben vist que el Sant Cugat comença a apretar a dalt per intentar dificultar. Dani Olmo encararà el seu marcador, bona centrada al segon pal, torna a pilota al centre de defensa, al punt de palau. Sens dubte. Sí. Jugant a Marc Orella per l'esquerra, s'ha mig del camp de nou a Ali. El Barça ara sí enllaçant un seguit de passades, intentant obrir a la dreta. Pressionant molt amunt el Sant Cugat, molts problemes ara també per Dani Moré. Potser hauria d'haver decidit xutar aquí, Andy. Tenia espai per pensar i per xutar i engaltar un bon xut. El Sant Cugat, però molt bé per alt, de moment avançant-se a les pilotes altes del Barça. Ara veiem Ali que intenta combinar al centre del camp, ben pressionat, ara per Willy. Acaba rebent Lee, que obre a l'esquerra, per Cucurella, que s'incorpora cada cop més. Bon xut, ara, centrada de xut. A intervenir, obligat a intervenir per tercera vegada gairebé consecutiva, Eric. El Barça comença a apretar. Tot i així, ara el porter del Sant Cugat ha demostrat que tot i no haver tingut massa feina, està molt connectat i no ha tingut cap tipus de problema amb aquestes tres accions consecutives. De nou, mitja punta Lee, marxant d'un, falta molt clara. Falta molt clara de José sobre Lee. Alguna s'havia de fer sobre Lee. Sí, sí. S'han avançat bé 3 o 4 vegades. Bona pressió del Barça, ha pogut sortir bé Lee ara, mostrant qualitat, de nou amb Dani Moré i Lee que torna a rebre la falta. Molt expressiu el Lee. Sí, acabarà desesperat segurament el partit. Estem veient, no? Segurament el jugador amb més capacitat per marxar a les defenses. Tranca. Ara sí. Pilota en joc des de la defensa del Barça. Al mig del camp, ja intentant sorprendre la defensa, atenció, perquè es queda sol Lee a dins de l'àrea, mal control primer, però finalment arriba el primer gol de Lee, que se'n va a la banda, a celebrar-ho la grada amb algun familiar segurament. El gol de Lee després d'un mal primer control, semblava que perdia opcions per encarar la porteria, però s'ha remogut bé a l'interior de l'àrea i ha trobat l'espai suficient per sorprendre Eric, el porter del Sant Cugat, que no ha pogut fer res per evitar aquest primer gol del Barça. El gol del Barça que arriba després d'uns primers 20 minuts molt bons del Sant Cugat en pressió, però ja feia ben bé uns 10 de moment jugant al mig del camp. En Vinador exercint la pressió amb una falta al mig del camp, no xiulada de moment per l'àrbitre. Recuperació del Barça que la juga ja per la seva banda dreta amb Carles Puig centrant la pilota, buscant ja Oriol al central, buscant la pilota amunt, el Cucurella no ha pogut arribar. Pilotes a l'aire, a veure qui pot baixar-la, sembla ser que serà el Barça finalment. Pel centre, falta al centre del camp, favorable pel Barça, serà Cucurella qui posi la pilota en joc, finalment serà Lee. El Barça, lateral dret, on estan inclinant el camp. De moment, Daniel Olmo centrant a l'interior de l'àrea, la pilota que cau a peus de Lee, no ha pogut controlar, es desespera Lee de mal control, però finalment el rebuig acaba als peus d'Oriol Rey, que marca el segon gol. Només 4 minuts després, Oriol Rey fa el 0-2 favorable al Barça. El Sant Cugat s'ha inflat una mica després del... A la banda esquerra, el Sant Cugat amb Quique intentant començar jugada. Pilota directament a la defensa del Barça. Però recuperarà Willy. Ja obertura a la dreta, buscant a Víctor. El Sant Cugat avançant línies, superant la pressió de Lee, però pilota directament cap a José. Avançant metres, sense pressió. Molts metres endavant. És estrany que el Barça no apreti dalt de tot, eh? Igualment ha arribat finalment la pressió de Lee, que continua, acaba recuperant la pilota. Molt bé, Víctor Sánchez, ara. Haurem de recomposar els equips, perquè hi ha hagut bastants canvis.
Veiem, per exemple, ara tocant la pilota del número 7 del Barça. A Jang. És l'altre coreà, el Jang. Recull empenta per desfer-se del davanter, per desfer-se d'Eduard Giró. Li ha servit al Barça per aconseguir la pilota. Pujant ara el Jang, que ha rebut una falta molt clara, avui dia una mica desesperat. Des del mig del camp del Barça. Sembla que el 5-1 manté la defensa. Sí, encara en veia. La pilota sortirà. S'ha de barallar a Eduard Giró. No ha pogut ser. I Oriol Rey baixant la pilota pel Barça. Pilota a l'esquerra, on ja està Jang. Molta qualitat ara en la combinació del Barça. Atenció, ara el tercer gol. El gol del Barça. Pilota que Jang ha posat bé entre els centrals i remata de final, si no m'erro, ha estat de Carles Pérez. La traurà per l'esquerra buscant a Jang, que ha agafat el protagonisme que ha deixat abans Lee. El Sant Cuat i Eric en contundència cap endavant. Ah, sí que hi és Lee al final. Sí. L'havien perdut de vista. Carles Puig per la dreta, tocant-la. Ara ja comencen a fer el joc aquest de passades curtes. El Messi grec. Sí. Va ser famós a la seva arribada aquí perquè té trets característics de Lionel Messi. Ara el xut directe de Jang. Bona aturada, Eric. Estava amb la canya a punt també Carles Pérez un altre cop, però l'ha pogut rebutjar sense problemes, Willy. Jang per l'esquerra, jugant. Els enquadren problemes per treure la pilota. Serà el Barça qui recuperi. Pilota ja és per Lee, que dona certa serenitat al joc. Oriol Rey obrint. No té cap problema en guanyar les accions. Ara, pilota per l'esquerra, intentava recuperar José, no ha estat possible. Bateja Jang, que encara el seu defensor s'entrarà. El segon pal està sol Lee, que xutarà. Bona aturada, molt bona aturada del porter. Molt bé, ara Eric, una rematada a boca de canó que pràcticament ja es ficava dins de la porteria. Amb el peu Eric, evitant el quart gol del Barça, entrava sol per la banda dreta Lee. I així el Barça segueix apretant. Atenció, ara pilota a l'interior de l'àrea, Carles Pérez. Cristians del darrere. Déu-n'hi-do, ara la lluita. Després del primer gol. Sí, després del gol local, el Sant Cugat ha tirat endavant, ha començat a combinar en zona de tres quarts i a poc ha anat creant ocasions. Ara una opció de 3 contra 3, en Chang per l'esquerra, intentant superar el seu defensor, centrar a l'interior de l'àrea amb molt segur. Defensa. Ha tornat a entrar el número 8, Daniel Moré. Pilot amunt per Lee. La juga a la zona de mitja punta, recuperació del Sant Cugat. Gens clara, torna a tenir Lee, buscarà la passada interior. Atenció, ara. Molt bona aturada d'Eric. I el Barça sortirà per la dreta amb el contraatac. Atenció, ara és Lee amb espais de nou. Superioritat numèrica del Barça. 4 contra 3, la jugada acabarà els peus de Carles Pérez i molt bona aturada d'Eric. Tercera gran intervenció d'Eric, aquesta segona meitat. Bueno, tercera gran intervenció amb les mans. Ràpid i que busca molt bé els espais i d'aquesta manera està trobant ocasió rere ocasió. Ara recuperació del Barça, són a tres quarts d'atac. Jugant-la amb curt. Un gran tall per part de la defensa, gran tall d'Eric Montes per part del Barça, es quedava sol ja davant del porter Cristian Ortega. Era Lee obrint cap a l'esquerra, cap a Carles Pérez, que buscarà la centrada. El segon pal on arribava Muriel, oberta, on la juga ja Carles Puig. Pilota per Lee a la mitja punta, en aquesta posició que dèiem indeterminada entre el centre del camp i la davantera. La línia superant línies i l'obertura cap a la dreta, on busquen l'assa per la dreta de l'atac. Tocant el Barça al mig del camp, comandats pel Moré, obertura cap a l'esquerra, on trobarà en Carles Pérez, un altre cop la mateixa jugada, ara venta amb un Abinader, ben tallada ara per la defensa del Barça.
La juga ja Giorgio, buscant Ali, que obrirà la banda esquerra. Encara no. Finalment buscant a Jang. Lliga de nou, ara sí Jang. Buscarà centrar el segon pal de l'àrea. La pilota, amb moltes dificultats, ha pogut espai ell mateix, ha dit, mira... Sí, és un jugador que té un molt bon golpeig i suposo que haurà volgut aprofitar per... A veure si arriba. Instruccions, el Barça pressionant amunt i recuperant la pilota. És que una opció clara de 4 contra 1 per l'esquerra. Recuperarà el Sant Cugat bé, traient la pilota. El central ja del Sant Cugat buscant segones jugades. Atenció, Carles Pérez, que no podrà de nou, Eric. Molt segur.